L'Espanyol B ja és equip de play-off. Els de David Gallego s'han assegurat la possibilitat de lluitar per tornar a segona divisió B. Els blanquiblaus, però, són ambiciosos i no es conformen. Volen la primera posició. Aquest diumenge, a partir de les 12, davant el Gavà, una nova oportunitat per apropar-se a l'objectiu. L'Espanyol B buscarà aquest diumenge una nova victòria davant el Gavà, un rival de la zona baixa que porta una ratxa de resultats molt dolenta. No obstant això, els de David Gallego estan centrats en aconseguir el seu objectiu i assegurar la primera posició. Este equipo no compite solo para ganar el domingo, ser mejor que el rival, es que compite, yo siempre digo, los chicos estos están en continua observación. El primer paso era meternos en promoción, en un grupo muy complicado, de mucha igualdad que se preveía al inicio, y ahora nos falta pues, dar el otro pasito. Una vez ya tenemos uno y estamos en disposición de pelear por el otro, pues vamos a por él. El juvenil A serà el primer en jugar aquest cap de setmana. Els de Luis Blanco, en clara línia ascendent en les últimes jornades, viatgen a les Illes Balears per jugar aquest dissabte davant el Mallorca, un rival directe. Els espanyolistes intentaran retallar distàncies i apropar-se a la segona posició. Vamos a pelearlo, vamos a competir allí contra un rival muy parecido a nosotros. Consideramos que es un rival directo, donde si conseguimos ganarles este fin de semana se abre alguna esperanza, alguna puerta para poder seguir luchando por un objetivo bonito. Molt pendents estarem també del femení. L'equip de Joan Bacardit no es troba en el seu millor moment, però el tècnic confia en que les seves jugadores reaccionin i aconsegueixin un resultat positiu. Bacardit avisa que la Real Sociedad es troba en una dinàmica positiva de joc i resultats. Així com la primera volta estàvem a la inversa, ara doncs és al revés, no? Nosaltres tenim una dinàmica negativa i ella és una positiva. Està clar que no és el millor rival ni el millor camp per anar a intentar trencar aquesta ratxa, però el calendari està fet així i nosaltres hem d'anar allà i intentar revertir aquesta situació i parar-ho quan abans millor per poder tornar a sentir allò que sentíem abans, no? Ja ho sabeu, pericos, diumenge a les 12 l'Espanyol B vol continuar fent història i volem que tu hi participis.